Bé, estem aquí amb la Sara de Som Energia, que treballem per un model energètic més sostenible i una miqueta doncs, que ens expliquis com sorgeix l'empresa o la cooperativa i en quin punt està. A veure, Som Energia va sorgir al desembre del 2010, és quan es va fer la primera assemblea constitutiva, i va sorgir una mica doncs, de la necessitat de bueno, una persona en concret, no? I després moltes persones més que es van adherir, i va sorgir una mica doncs, d'un professor holandès que estava donant classes d'economia a Girona, i amb uns estudiants van dir, ostres, ell tenia plaques a la seva teulada i va dir, ostres, no hi ha cap cooperativa que faci això, no? A la que jo li pugui vendre l'energia. I una mica arrel de l'estudi i del treball d'aquests estudiants i de més enginyers i pues, altres professions i altres estudiants i voluntaris i amants de la causa va anar pues, creant-se el projecte i amb 150 persones pues, es va crear el desembre 2010. Ara mateix som 10.500 socis, fa un mes que vam arribar a ser 10.000, i llavors el que potser no s'imaginaven els que primer van estar en els inicis és que creixeria d'aquesta manera pues, tan desorbitada. No? I seguim... el que fem una mica és que estem a la part de comercialització i a la part de producció, tot d'energia renovable, no? I amb la fase amb la que estem doncs és això, seguir creixent amb socis, també amb massa social i seguir, que els socis puguin ser partícips i trobar més projectes d'inversió en energia renovable, no? És una mica la nostra idea seria arribar al balanç zero, és a dir, arribar a produir tant com els socis consumidors consumeixen. Ens queda una mica per recórrer i és cert que amb la legislació actual, que cada vegada és més desfavorable per incentivar les renovables, doncs sembla com que cada vegada ens ho posi més complicat, però de totes maneres doncs no es quedarà aquí. No? Seguirem pensant en quins projectes es poden fer i si cal ser desobedients solars. No? Suposo que aquestes dificultats legislatives de les que parles són també les que dificulten arribar a ser una alternativa real enfront de les grans empreses que produeixen l'energia, no? Jo et diria, penso que l'alternativa ara mateix ho som perquè aconseguim que els socis que estan amb Som Energia i que consumeixen electricitat de Som Energia rebin la seva factura, no? Fins a aquest moment, ara mateix penso que és una alternativa palpable i existent. Sí que és cert que el tema d'arribar a generar tota la nostra energia sí que és una mica més complicat, no? Però penso que cada vegada més la ciutadania se n'adona que un dret bàsic com és l'energia també, no? Que hem de participar i s'ha de lluitar i una mica compensar, no? I a l'oligopoli elèctric, aquestes 5 empreses que tots coneixem, pues, està clar que no els interessa i que sí que fan la legislació a la seva manera per dificultar que iniciatives com aquestes que estan funcionant i que una mostra és que en 2 anys ja n'hi hagin pues, més de 10.500 persones, pues, flueixin, no? I segueixin evolucionant. Però jo personalment sóc molt positiva i penso que seguirem evolucionant i que la massa de ciutadans demana això, energia neta i responsable i participació ciutadana. Molt bé. I ja per últim, què tal veieu la fira aquest any? Pues, molt plena, just quan estàvem venint cap aquí dic, ostres, per ser... és la segona, no? L'any passat ja va ser un èxit i aquest any jo penso que encara més, no? Encara hi ha més gent, hi ha més estants, es presenten més alternatives i jo també tinc ganes de fer una volta i acabar de conèixer el que encara no m'ha donat temps a veure. Molt bé, doncs moltes gràcies Sara i que us vagi molt bé.